banquers i entitats de tot el món, especialment d'Europa, trien Barcelona per fer la seva trobada, atreguts per una ciutat que està viva, que continua tirant endavant, i amb una ciutat especialment amb valors, i per això la banca amb valors tria una ciutat com Barcelona, on he vist molt interès per part d'ells en les polítiques d'economia social i solidària que estem desenvolupant i en general en les polítiques municipals que estem duent a terme. En els bancs de la nostra aliança, l'Aliança Global per una Banca amb Valors, el benefici no és prioritari. El benefici és una conseqüència. És una conseqüència de fer les coses que importen per millorar la societat, per millorar el medi ambient, i de fer-les professionalment i ben fetes. Treballem amb 6 eixos, amb 6 principis. El primer és que nosaltres només ens focalitzem a l'economia real. Financem coses que milloren la vida de la gent. I a més creiem que tota la banca s'ha de focalitzar en això. El segon principi, que complementa l'anterior, és que, a més, els préstecs i allà on invertim no només ha de ser economia real, sinó que a més ho hem d'esbiaixar en positiu. Hem d'escollir aquells projectes, empreses, comerços, iniciatives que són positives per al medi ambient o positives per a la inclusió social i per a una societat més igualitària, prefereixo dir equitativa. El tercer criteri és el de la transparència radical. Nosaltres operem en diners dels dipositants i els dipositants dipositen la confiança en nosaltres, no només perquè el diner els hi torni, sinó que la confiança és perquè fem una utilització sensata del diner i fem una utilització acord amb els valors de la gent. El quart principi és la solidesa financera, nosaltres diem la resiliència. Els bancs nostres han de ser i són més solvents, amb una liquidesa més sòlida, més forta, i amb rendibilitats com a mínim iguals o lleugerament superiors als bancs normals. El cinquè principi és la relació amb el client. Busquem una relació amb el client de partenariat. El client per nosaltres no és un client, és un ser humà que com nosaltres vol canviar la societat, vol fer coses millors. El client és una persona a la que hem d'ajudar a solventar les seves necessitats financeres i sobretot l'hem d'ajudar i acompanyar a que amb la seva activitat també millora la societat. I l'últim principi, però potser el més important, és que totes aquestes coses que acabo de dir estan ficades a sang, a la cultura del banc. Creiem que el moment de les finances ètiques a l'Estat és encara molt de naixement i, per tant, requereix de la consolidació de les entitats. Per tant, n'hi ha un exercici molt important de donar-nos a conèixer, de comunicar els projectes, de buscar complicitats, de continuar enxarxant-se, d'enfortir les xarxes en les que es participa. Si queremos un cambio, necesitamos un paso probablemente con mayor determinación en esta dirección de la responsabilidad y en la economía probablemente signifique dejar atrás esa visión más materialista o mercantilista del dinero, especialmente ocupada en hacer dinero del dinero y recuperar el sentido esencial, el sentido original de la economía, de una economía al servicio de las personas que nos permita que cada persona pueda poner al servicio de los demás sus capacidades y a través de ese intercambio reconocernos mutuamente en una sola comunidad humana, en una sola comunidad global. De CETEM, com som sòcies de les entitats de finances ètiques que hi ha a Catalunya i també tenim compte amb Triodos, Fiare, COP57 i Ecocrèdit, per nosaltres és un tema interessant i que hem de començar a caminar en aquesta línia. Però a part tenim una línia de coherència de polítiques dins de la campanya Banca Armada amb l'Ajuntament de Barcelona, que estem intentant que les administracions públiques cada vegada treballin més amb les entitats de finances ètiques. Explorant altres vies, per exemple a través del matchfunding, de posar
l'ajut de l'Ajuntament o la subvenció en aquells projectes que primer han tingut un bon suport per part de la comunitat i per tant això és una prova per nosaltres important de que a la comunitat li semblen interessants. I per altra banda mirem de generar espais com el de la jornada d'avui doncs, per seguir generant coneixement, compartir-lo, que ens puguem trobar, que ens puguem conèixer, que puguem reflexionar junts sobre com podem estendre les finances ètiques a la ciutat. Aquest partenariatge amb el banc ha de ser diferent. Ha de ser un partenariatge que ha de tenir un punt transformador.